hipotesis. Perquè al final això ha sigut un treball super col·laboratiu de totes les dones de la casa, des de la Marta que ens va corregir, des de les insurrectes de les fotos. O sigui, aquí tothom ha treballat, la casa també, perquè això fa. Hem aconseguit també, perquè són molt precàries, han aconseguit fer una edició en paper, bàsicament per les artistes i les ponents, i si queda alguna cosa. Un espai que volia donar lloc a tot aquell art que no cap dins de la institució, tot allò que s'escapa de la norma i que durant molt de temps, com deia Virginia Woolf, ha sigut anònim, però que en realitat feia referència a l'art de les dones, no? A les dones artistes. Sense adonar-nos compte, perquè al final, com bé deia ella, Fem Art ha sigut una mostra que té el seu origen no amb una voluntat esteticista o de mercat de l'art, d'activar un mercat que per les dones no és accessible, sinó al contrari, d'un espai de fer política a través de l'art, de generar un espai crític, d'intercanvi, de compartir, no? I de fer una mirada del món amb el que és crear pensament creatiu. És a dir, estem molt acostumades als estudis de gènere i les feministes a fer pensament crític, és a dir, de construir la història que ens hem explicat. Però nosaltres en Fem Art creiem, no?, que el que ha ocorregut, que tampoc ho hem vist venir, però és el que ha passat, és que no hem fet pensament crític, hem fet pensament creatiu. O sigui, hem proposat, ha construït una realitat i hem proposat alternatives d'ella, plàstiques, no? Totes les artistes amb les obres que heu anat fent, amb els diàlegs que heu anat establint, amb els temes i amb la realitat social del moment, s'han anat generant alternatives a l'imaginari oficial, no? I això crec que és la gran fita, no?, que crec que Fem Art ha aconseguit en aquests 25 anys, generar un espai on es proposin altres formes de veure el món, altres formes de mirar-lo, no?, i altres formes de viure'l, per extensió. Llavors, d'alguna manera, jo sobretot posar en valor aquest catàleg, que després us recomano que rebregueu i mireu bé, perquè creiem que s'ha recollit molt bé la intervenció de cada una de vosaltres, tant les artistes com les ponents, no?, així com l'aparell que ha sustentat durant aquest temps una mostra que s'ha fet, com també bé deia, des de la precarietat més absoluta, però a la vegada des de la riquesa més plena, perquè cada obra d'artista ens hem donat compte en aquests 25 anys, que és el que explicarà avui l'Anna, que tenim un arxiu d'història artística, però també d'història social, que ja voldrien algunes institucions, no?, ostentar, no?, que tenim la prova de que el feminisme no és una cosa, o els feminismes no són una cosa que està ara de moda, sinó que ha estat dialogant amb el present des del principi, no?, i que s'ha adelantat quasi a nivell de profecia a temes que avui estan a l'ordre del dia, no?, com la construcció de gènere, les propostes queer, les noves sexualitats, la manera d'entendre l'amor, tot això l'art en algun moment ja ho ha pensat, ja ho ha creat, però com utilitzar un llenguatge que no era l'habitual, ha quedat com a anècdota a l'espera de ser pensat, no?, de ser posat en valor. I això ens hem donat compte en l'arxiu, no?, que ja havia passat, que no hem inventat res nou, perquè la resistència sempre ha estat aquí, no? Dit això, jo també us volia explicar, no sé si ho faré ara o quan acabem de mirar l'arxiu, una mica les línies de treball que, motivades per aquests 25 anys, hem obert en Fem Art, o sigui, nous camins de creixement que evidentment us impliquen a totes, perquè sense vosaltres, nosaltres som quatre, però en realitat som 800 les que donem cos i esperit en aquest projecte, no? Jo crec que abans de presentar, diguéssim, les línies noves, perquè les conegueu, també en primícia volíem oferir-vos a les artistes que heu participat tant de temps la nova mostra 2020, de què anirà i en què consistirà, abans que surti publicada la convocatòria, així teniu un avantatge, que la traurem dilluns, que és aquesta, que es diu La institució dins meu. I el que volem és que totes pensem juntes què suposa ara aquesta inèrcia del sistema, de que tot allò que s'envareix ho fagocita, no? És possible un art, una pràctica artística, una vida fora del que la institució treu? En quin moment la institució treu plusvalia de les nostres lluites, de la nostra creativitat, sense invertir ni un duro en elles, no? Ni un duro ni un espai
Tampoc, no? Perquè simplement ho converteix en mercaderia de canvi, en souvenir, diguéssim, no? Un souvenir que tampoc auspicia ni permet del tot el pensament crític, perquè ja sabem que la institució mojarse nunca se moja del todo, no? Llavors, us convidem a que aquest treball de reflexió, no?, sobre com ens atravessa la institució i com nosaltres volem atravessar-la a ella, com nosaltres volem desfer-nos del lastre que suposa haver de viure en aquest sistema artístic, patriarcal, capitalista, doncs us proposem aquest nou tema, la institució dins meu, que crec que totes d'una manera o d'una altra us ha travessat des de l'amor, des de l'odi, des del trauma o des de la psicosi, no? Però que serà molt interessant veure com podem pensar plàsticament els efectes negatius, positius, transformadors o revolucionaris que es pot tenir en la relació amb la institució. O si ens interessa que hi hagi alguna relació. Jo soc partidària que no. Però això cadascuna, no? Una mica explicar-vos això, dilluns ja sortirà la convocatòria amb les bases i us convidem a que participeu, perquè crec que si totes les que hem participat durant tants anys a la mostra ens posem amb aquest tema, ja és rebentar directament a aquesta espècie de relació perversa que tenen les institucions de Barcelona amb els espais polítics artístics, no? I una prova d'això és el tractament que s'han fet de les dones al MACBA, per exemple, o al CCCB amb l'exposició Feminismes, no? Que tenint un espai per reivindicar l'art de dona ha fet quasi una historiografia molt concessiva i poc crítica, poc generadora, no?, del que és l'art fet per dones i ho fet des del feminista, el feminisme per éssers dissidents, ja no només dones, no? Llavors creiem que pot fer un bon contrapunt en aquesta espècie de moda institucional del feminisme que els ha agafat ara, no? Bé, dit això, jo crec que de la institució no us dic res més, ja m'hi aneu descobrint i ho anirem descobrint nosaltres també. I sí que donaria pas a, si vols, Leia, expliques un moment una novetat que es fa molta il·lusió compartir amb vosaltres. Vale, pues si entreu a la pàgina web trobareu les noves novetats i és que... Pues volíem oferir un espai també per promoure les muralistes i les artistes urbanes amb visió feminista sempre. I en comptes de, si no només a la mostra, oferir-los un espai, sinó hem oferit un espai físic a l'inici de la porta i es anirà renovant cada trimestralment. Per tant, ara hem encetat l'espai amb l'artista, amb la Vitoi, que ara acaba de sortir, i bueno, d'aquí a poc tenim un artista que ho continuarà per 8 de març. Per tant, si voleu, si coneixeu algun artista muralista o voleu fer algun mural, podeu contactar amb nosaltres i estem encantades de rebre. Sí, a més és una manera d'activar l'arxiu des d'un altre lloc. Les artistes muralistes poques vegades es recullen a nivell d'historiografia, perquè el seu art de per si està fet de manera efímera, no? No dura. Llavors, donar un espai de visibilitat també a la porta, que és on es veu qui passa, però també generar un arxiu d'aquestes dones amb la seva obra, el seu pensament, no?, que pugui ser consultat. Que ens hem donat compte és que les mostres van molt bé com a espai de dinamització i de creativitat, però que l'acció política per nosaltres és que existeixin més enllà del present, no?, que duri. I com serà una mostra efímera, que durarà 3 mesos, també volíem deixar constància en paper i volem fer unes postals amb l'obra de l'artista que participi i l'explicació a darrere, i us la podeu portar també a casa. És una manera també d'arxivar el que comentava la Júlia. Les posicions aquestes externes. Ah, i després una altra cosa també, convidar-vos a que aquest any fem art ja s'ha generat com un espai expositiu que va més enllà de la mostra i que estarem encantades de cedir l'espai a mostres de temes que ens proposeu. L'única premissa per seguir com una mica amb certes línies polítiques que tenim molt clares és que intentem que les exposicions siguin sempre col·laboratives. És a dir,
pot ser que siguin un projecte compartit o pot ser que algunes artistes us poseu d'acord per exposar conjuntament algunes obres, no? Però la idea és trencar aquesta dinàmica de que l'art l'hago yo sola en mi casa, no? I donar un espai a la creació compartida o inclús a la discussió sobre el que és crear, no? Llavors, tots els projectes que us interessi fer, amigues, companyes, col·lectius, també intentarem, a la mesura que puguem, donar espai expositiu aquí, dinamitzant aquest espai perquè estigui viu sempre, no? Que no ens passi que hi hagi moments que estigui sense mostrar alguna cosa, que és el seu principal objectiu, no? I després, no sé si ho coneixeu, també hem tret l'any passat una mostra per a artistes en formació que es diu Emergències. I aquesta va destinada a totes les persones, que no vol dir joves, sinó en formació. És a dir, totes les escoles d'arts plàstiques, de belles arts, de disseny, no? Això, o gent que simplement no és artista professional i que té ganes de no presentar una obra o una mostra, sinó de formar part d'una experiència de creació compartida. Durant 2 mesos compartim aquestes sales en un taller per les persones seleccionades. I entre elles poden crear obra sota un paraigües conceptual, com fem a la mostra, però l'ajuda és que els oferim tutories, intercanvis amb artistes ja consagrades, com sou totes vosaltres, però també amb tots els activismes de la casa, o sigui, intentant que les línies de treball de les artistes estiguin enriquides, no?, pels moviments de lluita, pels pensaments crítics que a vegades a les escoles de belles arts sobretot no tenen aquest input, no?, teòric o crític potser, no?, i és més un treball pràctic o tècnic. I aquest any hem tenir una experiència preciosa perquè a més van ser les pròpies participants les que ens van ajudar a precisar el projecte, a veure què li faltava, què no sortia, no? El propi disseny curatorial va venir d'un treball col·laboratiu i aquest any van guanyar un grup que no pronuncio mai bé, que es diu Acute. Sí. Acute, que eren unes dones extraordinàries que feien unes instal·lacions multimèdia sonores amb el so que podien extreure de les plantes. I amb això feien com sistemes musicals. Una idea brutal, que a més ara les ha catapultat, estan treballant moltíssim i han volgut formar un grup permanent aquí a la casa, que si esteu interessades també podeu venir, de veure com les dones entre dones aprenem a fer servir la tecnologia fora dels sistemes d'aprenentatge patriarcals que a vegades, sobretot en l'àmbit tècnic, generen unes competències i unes maneres de transmetre el saber que són absolutament competitives, no? I han generat un espai que es volen reunir un cop al mes per pensar col·lectivament i com aprendre, no? Per autoensenyar-nos, no? Sí. Estarà linkat, en principi, però encara no existeix. I per totes aquestes novetats les anirem a ensenyar a la web. I ja està, jo crec que podem donar pas al més bonic que tenim ara, que és aquest arxiu. Vale. Bueno, no sé si heu entrat alguna vegada a l'arxiu, FEMART, de moment és aquesta web que estem mirant ara. Sí, bueno, aquí explico una mica. Bueno, l'arxiu, en realitat, el que hi ha a l'arxiu, bàsicament, el que es podria mostrar són, per una banda, les artistes, les edicions amb els seus respectius catàlegs i també les explicacions d'aquestes edicions. Això que sembla tan senzill, doncs no. Clar, hem de calcular-ho, o sigui, hem de multiplicar-ho per 23 o 25, perquè els 25 anys són 23 edicions, i per moltes tipologies d'activitats diferents, artistes diferents, i etc. Això ho vam, diguéssim, actualitzar, per així dir-ho, el 2015, que és quan es va fer aquesta web superprecària en WordPress. I a partir d'aquí jo em vaig dedicar com a fer com la base de dades, darrere de tot això que hi ha, què se'm pot extreure, quines preguntes em puc fer i què puc buscar per respondre-les. Llavors us explicaré una mica com jo m'he enfrontat a aquestes preguntes, què li he preguntat jo en aquest arxiu i d'aquí doncs, que he pogut arribar i també voldríem fer com una espècie de que tot el món opine, perquè jo és una cosa que he anat trobant coses, m'endinso més o menys, depèn de l'interès que jo tingui personal o no, o depèn de si trobo alguna cosa que era inesperada, no? Ens he fet una espècie de presentació amb...
aquí. Bueno, com deia, són bàsicament un glossari, un directori d'artistes, un banc d'imatges, evidentment, de les... Ens agradaria tenir més constància de cada obra, però de moment les tenim catalogades per imatge. Això vol dir que en performance o vídeos pues no arribem a especificar-nos tant perquè tenim la imatge extreta d'aquesta peça. Les obres, que és a dir, són com les explicacions conceptuals d'aquestes imatges. Els catàlegs, que sí que tenim la majoria en format digital i ja els podeu trobar a la web. I això que us comentava respecte a les edicions. No? Una de les primeres coses que em vaig adonar és la manera de participar de la mostra, perquè ja, segurament ja us haureu adonat les que veniu aquí que ens repetim, no? Ens repetim bastant en aquesta mostra. Vaig fer una gràfica, vaig extreure, estem parlant, primer, números absoluts, per fer-vos una idea, de 643 persones que han participat en 910 vegades. És a dir, que hi havia una ratxa que es repetia. Això m'interessava molt perquè normalment, per exemple, si ens enfrontem a gràfiques d'institucions, veiem que tenen la clàusula de que ningú pot repetir. Llavors aquesta clàusula misteriosa que regeix en el món cultural, doncs aquí no es fa. Per exemple, aquí veiem doncs, més d'una participació, hi ha 123 persones, i només en una participació 511. Però això no vol dir que la seva implicació sigui poca, perquè com veurem aquí, en els tipus de participació, que ha participat una vegada també ha format part de l'equip. Només una vegada s'ha anat. Vull dir que és una mostra molt penetrable en aquest sentit. ¿Vale? Té moltes dinàmiques canviants al llarg del temps. Bueno, aquí són unes gràfiques d'això, de preguntar-me coses i anar-les fent. Vull dir que si podeu fer més cas o menys. El nombre de participants per edicions de la mostra, aquí em vaig preguntar primer per les temàtiques si havien interessat més o menys i després si això ho casem en una cronologia, no? Que és aquesta cronologia de ficar-ho en paral·lel amb què s'estava fent les institucions, doncs es dibuixa un traspàs de corrents, no? Un corrent de gent que doncs, si en el cas de que la institució cultural o el sector cultural de la ciutat hagi estat més actiu, doncs n'hi haurà potser menys o viceversa, vull dir... Una pregunta, sí. Això vol dir que es podria dir que quan la institució ha auspiciat més dones baixa la participació FEMART i quan no puja? Jo això és el que em vaig preguntar, però jo diria que no. Uh-huh. Jo diria que no, que és més de recursos. Si hi ha més recursos, hi ha més per més gent. No per, si, saps, no per, les dones en realitat mai han estat... És que al final acabes sancionant que realment no. Ningú ha treballat en aquest sentit. Llavors, bueno, em vaig preguntar això i després aquí tenim desglossat... Ah, bueno, això se m'ha colat, primer aquesta. En aquesta gràfica de participació, per ficar color al que eren participació com a artistes, participació com a equip, per tant, com a també comissariat, o participació en activitats, en textos que es recullen al catàleg, per tant, hi ha com molts rols en cada exposició i que es van repartint bastant. Sí que veiem que en edicions amb més pressupost hi ha, per exemple, el catàleg que agafa més pes i per tant hi ha més gent fent textos que són diferents de les artistes. O, vull dir, aquests rols també és una cosa que es podia extreure fàcilment, els vaig extreure i aquí a cada qual ja els fa de servir. Vull dir, aquí, això també és una invitació a que si voleu aproximar-vos a fer servir aquest arxiu, estem molt interessades en què passi aquest tipus de coses. Després, com us deia, em vaig... bueno, la meva investigació és primer, qui són les artistes que han fet i quantes i com i què, no? Però després em vaig preguntar, aquestes crida a la mostra? Arriba a tothom? Perquè sempre hi ha hagut les crítiques de, també a cada dona de és un lloc prou obert per tots els feminismes o no? Què passa aquí? Bé, em vaig preguntar aquest tipus de preguntes, però en una mirada també vaig començar amb la mirada més professional. Què ha passat? Són professionals de l'art les que venen a fer mal? O són amateurs? O es fan professionals passant per fer mal? Com han fet servir la mostra les artistes? I em vaig trobar una ràtio molt determinant
que només tinc la info en aquestes mostres que veieu aquí, no en totes, però ara l'estic fent amb totes perquè he volgut ampliar aquesta investigació, però que el resultat era que moltes de les persones artistes de la mostra comptaven amb que la seva carrera professional era de professores, és a dir, era d'educació artística, i no, o sigui, es plantejava un desequilibri molt heavy entre les professionals de l'art i entre les que al final es dedicaven a la professió de l'art més educativa. I hi ha una ràtio molt gran, que això no són números absoluts i que va creixent, de fet això serà molt més heavy, vull dir, hi haurà una ràtio molt més gran de persones que es dediquen a l'educació que les que estem veient aquí, que són significatives, que en cada mostra doncs, hi ha un percentatge de gent que es dedica a la docència. Vale. I això és una cosa molt que em vaig preguntar també sobre els prejudicis que tenim de les anomenades mostres d'art de dones, perquè també s'ha triat molt a la mostra FEMAR de ser una mostra d'art de dones. No ho és. I a més a l'única tesi que sortim, que és de... Ai, no me'n recordo, de senyora. Bueno, és una... La Camarés es diu... Àngela, Àngela Camarés. Ens diuen, o sigui, tracten el tema de les mostres d'arts de dones en el sentit de, i en el també sentit crític de fer només mostres on la base sigui que biològicament totes siguin dones, sense cap més factor. I ella mateixa diu, val, però després hi ha aquesta mostra FEMAR que es dedica a proposar les temàtiques feministes, és a dir, ja és un altre factor que posa sobre la taula. I en aquest sentit hi ha molts prejudicis de si l'art de dona tracta més uns temes que uns altres. Certament FEMAR ha proposat uns temes, però això que veieu aquí està extret de les fotografies que us comentava de les obres i de fer etiquetes a partir d'aquestes fotografies dels conceptes que surten en aquestes obres. I em va sorprendre molt, perquè jo esperava, per exemple, una ratio bastant alta dels conceptes com triangle o vagina, i en canvi m'he trobat que la ràtio més alta, amb molta, molta diferència, és text. I això jo ho llegeixo com unes pràctiques que venen de l'art més polític, del cartellarisme fins i tot, i que s'inclouen en les obres de les artistes, el text com un element artísticament. I hi ha bastantes, doncs sí que hi ha nuesa, evidentment, roba, hi ha uns quants conceptes que desmunten una mica una idea preestablecida del que teníem, no? El triangle surt molt petit, jo pensava, ja veuràs, tot serà triangle, res, o sigui, tot és roba, per exemple, menjar és molt habitual, i sí que evidentment va lligar a les temàtiques que es proposaven, però jo diria que hi ha alguna cosa més darrere. Sí. Això és dels títols o de les descripcions de les obres o d'on surt? Primer, visualment, o sigui, un comentari personal del que jo veig a les fotos, així, qualitatiu, ¿vale? És una anàlisi qualitatiu, però sí que també té en compte el que fica la descripció, si surt algun element que s'hagi repetit en altres, i el que és la temàtica. O sigui, és com una anàlisi qualitatiu en tant a conceptes que apareixen que sobrevuelen la mostra. És difícil, però a mi m'ha servit com per encaixar certs prejudicis que dic, bueno, i com ho puc trobar això? Bueno, i també d'alguna manera trencar la idea de que quan les dones fan art és com si fossin com els homes, que parlem de nosaltres mismes. No, sinó que parlem del món que ens envolta, de com el veiem i com el vivim, no som tan autoreferencials, aunque el mite de la feminitat hagi construït aquesta idea, Això és el que a mi em sembla més extraordinari, sí, del que planteja. Sí, jo et dic, jo em vaig fixar en coses i vaig extreure, sí, vull dir, saps? Es podien fer les coses. Totalment, perquè ara és això, quan em va picar el gusanillo perquè veia coses, vaig seguir, perquè de moment m'havia centrat només en fer l'extracció de les dades que teníem amb FEMAT, és a dir, dels catàlegs, extretes dels catàlegs i dels flyers, diguéssim, o dels documents interns. Però ara l'extendré, ara aniré a buscar persona a persona a veure d'on és, i, saps? Perquè realment l'origen de les persones l'origen, i després hi ha una altra gràfica aquí. Ah, bueno, lo de les professions també m'interessava molt. Llavors això s'ha de buscar nombre per nombre. Llavors ara sí que ho faré més exhaustiu. De moment,
la ràtio en relació a la info que hi ha disponible ara per ara és que, bueno, estem ja amb diverses persones de bastants llocs del món, de moment són pocs, suposo que a partir d'aquesta ampliació n'hi hauran més, i que hi haurà fins i tot punts que creixin, com crec que Llatinoamèrica creixerà una miqueta més del que està, i sobretot Europa, el que és França, que ja està una mica més, més gran, però Itàlia també, això creixerà. Aquestes japoneses que no els has posat. Sí, perquè no. Sí, és això. Jo primer vaig volcar, diguéssim, tot el que tinc, a veure què me dicen, no? I ara quan veig que em diu coses interessants, llavors ho vull. I les artistes japoneses, hi ha una que no està nascuda, clar, ho faig per naixement, i és de Chicago, clar. I enganyava, enganyava. Clar. Bueno, aquí serà també, això s'ampliarà. I bé, tota aquesta torre perquè és important. És molt important perquè fins ara, quan el que parlava, que he vist la Mercè abans, no sé. Però el que comentàvem un dia, que ens vam anar al Magba a parlar de el que hem proposat més o menys per aquesta edició d'enguany, era que hi havia certes estratègies que es portaven fent molt de temps, com per exemple les estratègies dels informes amb mirada de gènere, que estan una mica, que es poden desactivar fàcilment, o sigui, estan una mica en crisi, perquè si no les podem comparar en res, sempre estem en funció de qui, o sigui, sempre estem criticant a qui ens mira, però en comptes de mirar-nos cap a nosaltres, no? I doncs aquest arxiu el que vol és ser fet servir per molta gent, per justament fer de contrapunt per això, perquè no tinguem només aquesta gràfica, perquè aquesta gràfica és del total de persones, que eren 636 persones, que ara ha variat això perquè ho he fet més exhaustiu, però del total 636 només 8 havien passat per la institució del Magba, que és com la institució més propera que tenim i d'art contemporani. I que té la mateixa edat, aproximadament. Sí. Sí, perquè per exemple, si vas al CCB, poques vegades es dediquen a fer art 2D, digamos, colgado en paret, no? I bueno, llavors a partir d'aquí, fer aquest tipus d'anàlisis, d'informes sobre institucions, només dona que trenquis el cap en dir, vale, quantes són dones, tal, però no diu res més. És a dir, hem de tenir altres arxius amb altres trajectòries que puguem dir, mira, doncs mentre tu estaves fent això aquí hi havia totes aquestes. I si tu només tens un 1% del que ha passat per aquí, mentre que, això és una altra gràfica que estic desenvolupant, Wikipedia ja reconeix, no sé, hi ha una barbaritat de noms de gent que ha passat per aquí que és notòria, perquè surten, o sigui, sí, em baso en una estadística molt cutre que és que ha sortit a Wikipedia, quan tothom ha sortit una Wikipedia, certament, però em sembla que tenen prou reconeixement i que no han passat en canvi per altres circuits de reconeixement com són institucions artístiques. I ja, paro. Molt bé. És molt interessant el que comenta perquè jo trobo que és articular en tots els àmbits artístics una crítica, un contrapunt radical a el que és la mirada i la pròpia autocrítica que es faci la institució, perquè si el número d'artistes, per exemple el Magba, si té un 1% i l'any que ve fa 5 exposicions de dona més, doncs tindrà un 3% i diran, uau, estamos mejorando, però si tu tens un altre espai on té un número, una estadística moltíssim més alta, et dones compte de on van els recursos, no? I que les coses passen perquè les promous, no perquè fas el mínim sempre, no? I quan el referent és la institució, doncs la sensació sempre és que vamos a mejor, però l'estadística des d'aquí és que portem sense fer res molt de temps quan aquí han passat coses i en canvi les temàtiques, i quan aquestes artistes han sigut reconegudes, llavors el Magba sí que les ha vingut a buscar, o el CCCB, que va venir a l'arxiu de cada dona a buscar obres i artistes, per si acaso s'hi havien deixat alguna, quan aquest arxiu s'ha creat al marge de l'ajuda d'aquestes institucions. No? Llavors aquesta dialèctica ultraperversa és xula de materialitzar, no? Perquè no sigui només un acte de despecho el fet de voler-te mantenir fora de la institució, sinó que és capciosa. I una altra cosa, que hi ha com un arxiu de pràctiques, perquè, per exemple, m'he basat molt quan m'estic aproximant a les artistes, a què pensen les artistes i quina professió i com es defineixen aquestes artistes,
M'he trobat que aquí, en els catàlegs o a l'hora de fer les biografies dels artistes, les fan elles. Això vol dir que els hi dones veu. Això és una pràctica que no es troba a la institució. I ens què passa? Que trobes veus explicant la seva vida, o sigui, trobes vivències. Llavors, això que ja estigui diu molt, o sigui, ja marca una pràctica molt diferent, amb curricular, típic currículum de les exposicions de tal, i a més descobreixes, per exemple, coses molt, bueno, que a mi m'han estranyat molt, com posen en crítica l'etiqueta d'artista, perquè no se'l fan seu, perquè algunes reneguen, perquè és una cosa, o perquè algunes declaren que són autodidactes, i, però tot això es pot fer a partir d'aquest arxiu perquè això s'ha recollit i perquè algú ha tingut aquesta cura que tant es diu, certament és palpable quan et trobes en aquest arxiu. I doncs, bueno, està aquí per ser-ho sal. No, i després una cosa que deies molt xula també era la formació, no? O sigui, que moltes dones acabin superpoblant els espais formatius, però mai els espais de poder dins d'aquests espais de formació és perquè els espais com a productores, com a artistes, no està donat a elles. És a dir, si normalment un 80% de les estudiants de Belles Arts són dona i després en els museus, un 90% són homes exposats, això vol dir que dels 4 que hi ha per any, els 4 van als museus, i les altres han de fer de profes, han de fer de qualsevol altra cosa, i de passo ser artista. Llavors això també genera en tu una sensació de que no ets prou artista, perquè no has fet el camí lineal ascendente propi de l'artista geni, no? Llavors, totes aquestes coses ens han de servir per també posar en valor que no són casos aïllats, no són experiències, sinó que és un sistema que s'ha articulat així i que tenim eines com per assenyalar-ho, no? I també eines per transformar-ho, no? Jo crec que aquests números són bestials. Sí, sí. Després, bueno, també m'he preguntat sobre això de professió, nivell d'estudis, perquè al final el que... O sigui, quan et preguntes quins objectes ha cridat, si han, per exemple, sigut els feminismes blancs, si han pogut cridar altres feminismes, si han aproximat o no, al final la resposta la trobes en la classe més que en temes de racialització o no. I hi ha una, no sé si sortirà un 90% de persones formades. O sigui, estem, o sigui, clarament això és un arxiu que parla per si mateix, o sigui, recull unes estadístiques que es poden... O sigui que, no serien desmuntables i podrien contestar aquestes institucions. No tenen, o sigui, no tenen raó de classe per no estar allí. Mucho, o sigui, aunque sea muy, muy cutre esta explicación, però certament és tot de gent formada, el que l'autocrítica que hem de fer és a veure on, per què no hem arribat a ser d'altres sectors que també estan en moviment. Vull dir, però això són com autocrítiques que podem anar fent, però hi ha una cosa que es llença directament, que és no serà perquè no estan formades, que no estan ahí dentro. Bueno, hi ha mil coses que us podeu preguntar, ens podeu llançar les preguntes, no avui, sinó si us van apareixent, i jo què sé, i dinamitzem això. En la web de l'arxiu també trobareu que hem començat a linkar tots els projectes que estan d'alguna manera activant aquest arxiu, val? Que és estar aquí insurrectes també. Bueno, el que vam fer amb el Mag, la Sara Jove, i també el que farà ara a Guinardó, la Leia. I bueno, si activeu d'alguna manera, pues, també ho podem ficar aquí i, no sé, i anar sumant coses. Hi ha un material molt interessant, ja ho heu vist, però ara comencen a venir estudiants de batxillerat a fer els treballs de recerca i també algunes tesis sobre art, sobre història i sobre política, perquè aquest és un marc on realment, com han dit elles molt bé, les dones no pensen sobre les dones, sinó sobre el món i des d'un punt, des d'un lloc de llibertat imprevista i a més incontrolable per les institucions. Llavors és superinteressant. I una altra cosa que volia dir és que tampoc és una mostra només de dones, i dones, lesbianes, trans, i nosaltres hem afegit una cosa que és cossos dissidents. Llavors estem precisament abarcant, o sigui, i convidant a tothom que sigui antipatriarcal, que estigui disposat a trencar aquest binarisme sistèmic tan fort en relació als sexes. En fi, és un...
Jo, si sóc jove, començaria... No, no sé. La idea també és facilitar un espai també de formació artística, perquè quan pensem en una idea, ens va passar amb Emergències, ens vam donar compte de que totes les artistes en formació que van participar, els seus conceptes sobre feminisme, lluny de ser millennial en el sentit 2.0, seguien treballant coses que la mostra ja fa molts anys que ha superat, com la menstruació, el cos, no? Coses que pels feminismes, diguéssim, polítics, ja hem superat com a temàtica perquè els hem treballat molt. En canvi, la gent jove, perquè és veritat que en aquesta mostra Emergències hi havia un perfil molt jove, tots aquests temes segueixen molt vigents, no? Llavors, saber que hi ha un arxiu, poder emplaçar quan el col·lectiu feminista o el col·lectiu de dones ha treballat aquests temes i veure què és una novetat, què no ho és, què és necessari reforçar, totes aquestes coses passen perquè tinguem aquest arxiu que també es transformi en matèria de treball, perquè ens passa molt encara que, el que deia molt bé l'Anna, sembla que les mostres de dones han generat un imaginari sobre què ha de ser el que tu has d'entregar a una mostra de dones. Per això cada vegada intentem fer uns temes més oberts, més atrevessats per la realitat social, perquè és la que ens configura i no la feminitat normativa, no? Que ens han volgut d'alguna manera articular. Llavors jo crec que l'espai de treball de l'arxiu és molt interessant. Ara aquest mes de març també us convidem a que amb el centre de documentació farem una exposició de tots els cartells que s'han fet pels 8 de març. I ahir també hi ha un treball creatiu, plàstic, de disseny, extraordinari per veure què s'ha avançat, què no, què s'ha quedat enrere, no? Com les formes s'han de revisar. El diàleg amb el passat és fonamental per realment generar novetats, perquè si no estem en un loop una mica que és molt significatiu per a la nostra experiència però que no supera el fet, no? Llavors aquest espai jo el trobo també molt interessant i molt ric, no? Una cosa, deixaré això és una eina de treball, però aquí estan totes les imatges i com una taula de totes les peces que han passat per aquí. Sí, les deixaré per aquí i si algú vol follejar, a més el català i també això, això. No, jo només volia dir, perquè se'ns ha oblidat, com sempre se'ns oblida, que no sol, no, aquest projecte és un projecte eix de cada dona. I tan antic que és i com cada dona. I estem aquí molt, molt recolzades per tots els grups, ara heu parlat del centre de documentació, tot aquest arxiu anirà també al centre de documentació, que és el més complet de la història mai contada del món, el més complet del país i de part de l'estranger, crec, no n'hi ha d'altre, tan complet com aquest, el centre de documentació, els nostres arxius, i que estem molt, molt, d'alguna manera mimades per la casa, tots els grups, per diferents que siguin en continguts i en objectius, ens recolzen i tenim una intercomunicació molt rica que no tenen altres artistes. Vull dir, la soledat aquí és bastant difícil en relació a la creació i per tant entenem claríssimament que l'art és un instrument crític i de transformació social importantíssim, sobretot per lluitar amb aquest imaginari tan cutre que tenim a partir de la televisió i tot això. No, i també això, o sigui, que realment fer art no només és el que movem nosaltres, sinó que la xarxa d'artistes l'hem creat gràcies a vosaltres, o sigui, és vostra. Llavors, tot el que puguem facilitar, espais, treballs, recerques, també ens agradarà. Nosaltres som quatre, ens dediquem a la mostra, però si en som més, podrem fer moltes més coses. Llavors, tots aquests espais de treball que vulguin passar per aquí, estarem encantades de veure com podem gestionar aquestes insurreccions. El que hi ha a l'arxiu, bàsicament, el que es podria mostrar són, per rebatre les artistes, les edicions amb els seus respectius catàlegs i també les explicacions d'aquestes edicions. Això que sembla tan senzill, doncs no. Clar, hem de calcular-ho, o sigui, hem de multiplicar-ho per 23 o 25, perquè els 25 anys són 23 edicions, i per moltes tipologies d'activitats diferents, artistes diferents, i etc. Això ho vam, diguéssim, actualitzar, per així dir-ho, el 2015, que és quan es va fer aquesta web superprecària en WordPress. I a partir d'aquí jo em vaig dedicar com a fer com la base de dades, darrere de tot això que hi ha, què se'n pot extreure i quines preguntes. Amb el centre de documentació
exposició farem una exposició de tots els cartells que s'han fet pels 8 de març. I ahir també hi ha un treball creatiu, plàstic, de disseny, extraordinari per veure què s'ha avançat, què no, què s'ha quedat enrere, no? com les formes s'han de revisar. El diàleg amb el passat és fonamental per realment generar novetats, perquè si no estem en un loop una mica que és molt significatiu per a la nostra experiència.